L'Ajuntament de Vilablareix vol ajudar els comerços perquè obrin el canal de venda en línia i també els emprenedors que volen crear negocis en canals digitals a fi que el teixit productiu del municipi tingui més recursos i maduresa digital. El Vilacomerç Lab és un projecte que hem iniciat fa uns mesos i és des de l'àrea de promoció econòmica del RUS, d'aquí de l'Ajuntament de Vilablareix, i és perquè la gent que emprèn o que té un comerç o una empresa aquí a l'Ajuntament o als voltants, al Gironès, pugui fer servir un espai gratuït on pugui realitzar fotografies. A més, hem realitzat una sèrie de formacions que els ajuda a aprendre a tenir aquesta visió més gran a l'hora de fer fotografies en les xarxes socials, en la pàgina web o en un e-commerce. Una de les iniciatives ha estat la creació d'un laboratori per potenciar el comerç en línia, tant per a botigues i negocis físics com per a emprenedors que volen iniciar un projecte de comerç electrònic o de mercat web, Marketplace. És el cas de la Laura o en Xavier. Soc usuària del Vilacomerç Lab, l'utilitzo, tinc una marca de roba, que és una marca de roba sostenible i ecològica i amb valors socials, llavors com necessito fer fotos de producte, fer fotos de les peces de roba i així, i vinc aquí i tinc un servei gratuït en el qual tinc totes les eines, tinc els focus, la càmera, tots els serveis i puc venir, a més també em deixa la càmera i la persona que està encarregada doncs, també m'ajuda una mica amb tot el fer les fotos i una mica fer servir el funcionament fins a obtenir les fotos. Aquí arribo a través de, en principi, de que em vaig quedar sense feina. I llavors, com a promoció econòmica d'aquí a Vilablareix, que som d'aquí al poble, vaig vindre a presentar el projecte i van sorgir doncs, tota una sèrie de sinergies i que em van estar ajudant des d'un principi que va iniciar-se el projecte fins que ja està en marxa, que s'ha creat la web i la marxa de màrqueting. S'han captat i compartit experiències en l'àmbit de la creació digital de botigues en línia i de la creació visual de productes i serveis dels negocis i comerços de Vilablareix. Alhora, ha permès incrementar el nivell de maduresa digital del canal de venda en línia, ja sigui per comerç electrònic, per mercat web o per xarxes socials.